alcalde Ramon Esturmallo, necessitem el motor este, vaig a desfer tot això, i el canyó, entramos y llaure, mira l'aparato, a veure el ruido que fa, caga en la mare que va, Mireu, acabo de collir el poal de les ceroles, ho està comentant ahir, de mouretes ja bones, mig poalet, no arriba mig poalet, però bé, bo, n'hi ha que s'han podrit, veus, esta per allà s'ha podrit, esta per ahir també, en fi, però bé, ha pogut passar-ho tot. Mira quina desfeta va l'aparato este, m'ha quedat sort com una massa i en pa. Mira la quantitat, Això, ara aniré reballant-ho. El compost, la torba que vaig a desfent-se, mira, terra bona, i si no, també anar tirant ahir a les soques, orientat el Canut i Isidor i ha anat orientant-ho també. Així la soca, jo què sé, un poc d'aliment li donarà. No, seguim. Mireu, més tomàquet, les ceroles que vos han mostrat i així estem pelant les espigues de la laxa rosera. El blanques que, com ja se l'han fotuda, el que vaig ensenyar ahir, i això que no té res, vull dir, l'any que ve, ja sé què farem. Estem ahí pelant la rosera, a fer roses i en pau. Ara hi ve més. Vale. Mireu, m'ha quedat sense llaurar, hòstia, perquè Déu la mula als ous. Em perd oli per ahir, per la junta eixa d'ahir dins de la corretja de distribució dels ous, i em faig, no sé si ho veureu, ahí baix. A veure si veu aquí. Això, el cas és que m'ha quedat les ganes llaurar les taules que volia, caguin la mare que va. És que no n'hi ha manera, no tinc sort, jo, les màquines. Ha fet ahir una tatxa que la mare que l'ha parit, d'oli, dels ous. La mula nova que és. Total, ha llaurat 2 voltes amb ella. Mireu ahí, mira el carrilet que m'ha fet, mira. Tatxa d'oli dels ous, què penseu? Doncs ja està, dissabte fet, setmana que ve més i millor. Llavors parlaré també dels codolls que tinc ahir. Mira. I quins codolls que tinc ahir més xulos per fer encodollat. Mal de caps, que Déu.